Seguidors de Vic TV, benvinguts una setmana més al meu canal de YouTube. Esta setmana jo no parlaré gaire, li dono la paraula a la protagonista d'aquest episodi de Vic TV. La veritat que tenia moltes ganes d'entrevistar-la perquè estic cansada ja de veure anuncis per Facebook, per WhatsApp, per on sigui, o realment d'animals abandonats, o animals atropellats, o animals en mal estat. Així doncs, avui ella ens explicarà com està la situació. Ella és la presidenta de Progat l'Ampolla, ens explicarà com està la situació dels gats, que és un tema important a les poblacions, que s'ha de controlar. Així que no res, preparats? Pues vamos allá. Bon dia, me dic Cristina i formo part del grup de l'associació de Progat l'Ampolla. Les associacions Progat, que cada poble té la seu, o on hi ha un Progat és independent un de l'altre, cada poble té el seu Progat. Són persones que han vist unes necessitats al carrer respecte als gats, han vist que hi havia carència d'una manera o d'una altra, o perquè hi havia molts de gats al carrer, o perquè patien, o perquè se necessitava esterilitzar, i ens hem reunit unes quantes persones a formar una associació. La nostra feina és això, ajudar els gats al carrer. Les funcions dins de cada associació o de les associacions són molt variades. Pot haver des de les persones que formen part de la Junta, els voluntaris alimentadors que donen de menjar als gats al carrer, hi ha persones que fan de casa d'acollida i també hi ha persones que de manera espontània ajuden en temes de neteja o temes de mercadets. Cada un aporta el que cada un sap i també el que cada un té ganes. Ara de Junta som 5 persones. Després, en quant a alimentadors, hi ha un alimentador a cada colònia. I voluntaris, és molt difícil dir un número exacte perquè hi ha persones que entren i surten. A l'Ampolla tenim comptabilitzades unes 25-28 colònies. Les alimentadores vigilen que hi hagi la zona que estigui llimpia, que hi hagi, penso, aigua per a ells, vigilen si algun animal està malalt. Clar, per a nosaltres és impossible estar present a les 20 i pico colònies. Llavors, les alimentadores estan en contacte amb nosaltres i si hi ha alguna necessitat d'algun gat que està malalt, que està ferit, ens avisen i nosaltres ja ens posem en marxa. Si és una persona que alimenta la colònia que ja ens coneix, ens truca directament i això. Si és una persona que està en un poble que no coneix o no sapeu si hi ha una associació allí o no, el que sigui, el que s'ha de fer és trucar a la policia local d'aquell poble i preguntar si hi ha alguna associació que podria ajudar per a aquell animal. El que és important saber és que els animals són responsabilitat, primer són responsabilitat de l'Ajuntament. Els ajuntaments són els que han de procurar que estiguin cuidats, però clar, no poden fer ells directament, compten amb l'ajuda de les associacions i els voluntaris. A nosaltres és impossible assumir l'esforç de cuidar d'absolutament tots els animals que hi ha. Treball voluntari, això vol dir que tots tenim les nostres famílies, els nostres treballs, i clar, aportem el que podem. I tenim la sort al nostre poble que el nostre ajuntament ens fa una subvenció anual, sí, estem molt contents, per esterilitzar els gats del carrer. Llavors ja fa 5 anys que tenim partida pressupostària per a fer aquestes esterilitzacions. Per què esterilitzem gats? Perquè així se frena el creixement i colònies que són 3, 4, 5 gats no se fa una colònia enorme de 20. I després la resta té altres esterilitzacions que són urgents, operacions, medicaments, visites veterinàries, antibiòtics, mitjà, tot això va a càrrec de donatius. Tenim un compte al banc, a la Caixa, a nom de l'associació, de tot el que està tot reflexat, i també tenim guardioles repartides pel poble, i també moltes vegades fem mercadets de coses que ens ha donat la gent i nosaltres les revenem a preu econòmic, simbòlic, per a que en aquests diners puguem continuar pagant les despeses veterinàries i d'alimentació i tot això. Us poseu en contacte amb l'associació més propera que tingueu al vostre poble i allí se segueix un protocol, perquè després de molts anys m'hem donat compte
de que a vegades les persones tenen molt bona voluntat en adoptar un gat o un gos, però quan surten certs problemes com les vacances, una separació, un fill, coses així, aquells animals acaben, per desgràcia, moltes vegades una altra vegada al carrer. I llavors el que volem intentar és minimitzar aquests casos, reduir-los al màxim, i el que fem és una entrevista, fem un seguiment d'aquella família, mirem a veure quin gat és el més adequat per l'entorn, i llavors una vegada fem tots els papers, l'adoptant les despeses de l'animal corre a càrrec de l'adoptant. Això és que a Catalunya és obligatori entregar l'animal vacunat, xipat i en compromís d'esterilització. Molts l'esperem, hi ha un compromís d'esterilització i quan arriba l'edat se fa. I tot per mig del veterinari. Animar la gent a que sobretot respecti els animals. A vegades no a tothom li agrada, però els hem de respectar, igual que hi ha moixonets i igual que hi ha altres animals que viuen en llibertat, els gats viuen en colònies al carrer. Els que estan abandonats no s'han de treure i trobar cases d'acollida, o els que naixen xocotets se poden treure i donar-se'n acollida. Són éssers que senten, no és que sentiguen menys que el gosset que tenim a casa, senten igual, i que al carrer la vida és molt dura. Take me back to the start. Aquests són els gatets que estan en adopció actualment a Progat. S'ha explicat durant el vídeo com s'ha de fer el procés d'adopció, però recordeu que adoptar és una responsabilitat, però que hi ha milers de mascotes a les protectores esperant que algú els doni amor, perquè no han viscut altra vida que allò. I no res, que fiqueu-li m'agrada si us ha agradat, no oblideu subscriure-us i que ens veiem al pròxim vídeo de Vic TV. Un besito!